tarda i benvinguts a Trading Català. Anirem a analitzar què he fet aquesta setmana i divendres passat que no vaig poder analitzar el DAX. Val? Donar les gràcies a la gent que s'ha volgut passar aquest divendres per la tarda per aquí i anirem ràpid perquè aquesta setmana crec que la podrem ventilar bastant ràpid. Vinga. Comencem per divendres passat, val? Veiem que el mercat ha obert amb aquest moviment, preobertura, volums baixos, hi ha un trencament amunt, val? Amb uns volums importants. El tema és que el preu es queda bastant aquí, intentaré fer una miqueta més gran, vale? No fa una correcció que per mi sigui bastant important, sí que el preu es queda aquí i no continua avall, per mi no és molt operatiu. El mercat continua, està clar que de fons tenim una tendència alcista, o sigui, amb això no hi ha cap problema, per tant, si en algun moment t'hi ficaves a favor de la tendència, segurament en qualsevol que creguis test te podies ficar i segur que et sortia bé. El tema és que potser m'agraden correccions més fortes i més grans a mi, que em quedin molt més clares. Val? Veiem que aquí hi ha una zona de 600, de les que a mi m'agraden. Aquest volum a mi el que em fa, amb aquesta vela així, el que em fa és, me desquadra una mica, val? A mi. Tot i que després tu pots dir que el pot testejar, però clar, això és una falsa rotura que després evidentment acaba continuant. O sigui, jo el que sí que veig és que hi havia molt de volum alt, però quan trencava solapava molt les zones, no? Llavors, evidentment, es pot operar aquí, entenent que està testejant això, no m'acaba d'agradar a mi. Jo hagués preferit, per exemple, si veiem aquí aquest impuls, un retrocés aquí, un altre impuls fins aquí dalt, una baixada fins aquí, molt més net visualment, vale? És la meva opinió. Veiem que després, un cop la tendència acaba, portàvem des de les 9 fins quasi les 10 amb una tendència alcista, el preu queda lateralitzat aquí dalt, els volums baixen, molt més a fer no hi havia aquest divendres. Aquí estem ja, això és 2,5, no sé si devia haver alguna notícia o alguna cosa, amb volums baixos i aquests moviments jo no m'hi fico, passo de llarg. I veiem que el divendres per la tarda passat per mi no hi va haver-hi res, un moviment molt solapat, volums en profenes de 200 i veiem en el tancament el volum alt aquest de 800, per tant res de res. Val? Comencem ja el que és aquesta setmana, val? Començar el 29, que era l'últim dia de mes. Marco aquí el rectangle aquest, rectangulet que sempre faig jo en preobertura, val? Bé, anem a analitzar una mica el que veig aquí. Veig que aquí hi ha un moviment, hi ha un lateral directament, o sigui, el preu no ha sortit d'aquí, ni l'obertura quasi ha sigut molt forta, vale? Ens ha anat de dalt i a baix, veiem que ens ha marcat volums a baix, volums a dalt. El que s'ha de fer és trencar, vale? És que trenqui aquest lateral. Vale. En el moment que el trenca, fa aquestes dues veles que són de molt volum, vale? I aquí ara em pararé a explicar una coseta. Vale? Jo entenc que hi hagi gent, jo per exemple, jo el que hagués demanat és un trencament d'aquesta zona i venir-la a testejar. Val? Jo entenc que hi hagi gent que agafi i entri aquí, a un curt, veiem que hi ha pressió de l'oferta, no hi ha pressió de la demanda i el preu baixarà. El que passa és que jo aquest moviment l'entenc com d'obertura i de mercat del lateral. Per molt que aquí tingui un volum que pot ser fins a cert punt bastant fort, això per mi no és una tendència. Ni m'agrada operar directament la tendència, no m'agrada operar volums que es quedin molt més a l'esquerra. Per mi la tendència comença quan tenim aquí l'alt del lateral, ens fa una baixada, puja, baixa, val? Això per mi jo és el que més m'agrada operar. Quan opero zones més velles no em dóna la seguretat. M'agrada que els volums vinguin marcant una tendència clara. En aquest cas, aquest era el primer que tenia baixista. I jo interpreto que aquests dos d'aquí l'únic que m'estaven marcant és un alt i un baix del lateral. Moltes vegades fer-me referència a aquests volums el que han acabat fent és que el preu, encara que els volums siguin baixos en demanda, acabi girant i torni a entrar cap dins el lateral. I això hagi quedat com una sola dilatació. Per tant, per mi, el correcte hagués sigut que el preu ens hagués fet això i després vindrà a testejar aquí. Però, evidentment, qui va
operar això, va tindre l'oportunitat de guanyar, depèn de com tancant aquí, per l'engany i perquè els estava testejant els mínims per damunt, per el que estic veient ara aquí, i bueno, si s'aguanta veiem que fins al doble terra hi arribava. Vale? Molt més tard ja veiem que aquí l'oferta ens està demostrant que ja no hi va, veiem aquest volum que és quasi de 600 i veiem que amb prou feines està trencant aquest mínim. Això ja ens ha de fer sospitar. I veiem que al final acaben fent aquest moviment cap amunt molt brusc. No sé si hi havia notícia a les 11, desconec ara, no tinc present, però bé, una mica és la visió que veig. Val? Després de tot aquest moviment, amb aquest moviment fort cap aquí, volums baixos, volum caigut, el preu va oscil·lant, no ve res interessant. Val? Per la tarda estem igual, val? Volums molt solapats, el preu molt solapat, els volums no molt alts, no creen cap tendència clara per a mi, i veiem el tancament 17.30, res, s'ha acabat. Per mi això és el que donava el dilluns. I anem directe ja cap al dimarts. El dimarts, si no vaig errat, vam tindre una tendència alcista, sí, vale. Aquí, vale. Bé, marco una mica la zona de preobertura, val? Què passa aquí? Vinga, anem a analitzar una mica. Veiem, tenim el trencament de la zona de pre. El problema és que aquí a mi m'hagués faltat alguna així per poder operar. Per mi, clar, a mi aquesta correcció després de tot aquest moviment tan gran jo no l'opero. Perquè jo necessito que sigui alguna més proporcional o que vistosament me doni un suport. Evidentment, aquí hi havia molts volums forts, evidentment aquí pot estar testejant, però com anem a buscar? O sigui, en tenim molts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, en aquest tram tenim 6 volums, 6 veles de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, de 9 veles en tenim 6 que són de més de 600 contractes. Per què no va testejar aquest i per què no va testejar l'altre? Per què no ens pot retrocedir més? Evidentment, aquí l'oferta no ens està demostrant res, però a mi no em dóna seguretat ficar-me contra un d'aquests. A més, que soc bastant partidari de que això és el primer impuls i prefereixo més una cosa així. Ja sé que soc bastant limitat a l'hora i bastant exigent en el mercat, jo hagués preferit alguna així. L'únic problema és que quan veiem que ho fa i torna, ja olora malament. Ja olora malament perquè, en definitiva, veiem que aquí tenim l'impuls, hi ha el trencament aquest, i cada vegada la demanda ens està donant senyals de que l'estan frenant més i que no tira tant i no trenca tant. Llavors sí que quan baixa aquí, si es vol es pot provar alguna cosa, però a mi ja no em dóna seguretat de que aquest moviment faci això. Després es queda lateralitzat i sí que una mica per inèrcia veiem que van pujant, però els volums ja no ajuden. I clar, entrar aquí i per buscar el doble sostre, doncs mira, si entres aquí, per exemple, al primer toc a les 10:05, 11, una hora i mitja per buscar tots aquests punts. Per mi és massa temps. Però bé, cadascú que faci el que vulgui. Després el preu es queda aquí dalt, bastant lateralitzat, no veig moviments importants, i aquí tornem una mica, que a les 4 en un mar sec surti aquesta vela, per mi és manipulació, o com ho vulgueu dir. Volen portar el preu aquí, el porten, està molt bé que després retrocedeixin. Si això és el test si això és el test a aquesta zona, a mi aquesta zona no m'és relevant. 200 contractes, quan vulguin, poden girar-lo cap aquí. Per tant, jo no l'opero. Després, si he de buscar el test aquí, en el meu cas, anem a analitzar un. És una vela de 46 contractes. Jo no em permeto perdre, o sigui, apoyar-me en una vela de 46, si l'estop ha d'anar aquí al darrere, que són 47-48, jo el que no em permetré és perdre 48 punts en aquest test, quan estem veient que el trencament per començar és de 92 a 10, per tant, en molt cas que aquí, clar, mai sabem el que passa a la dreta, en molt cas que aquí es quedi amb un doble sostre, tenim 18 punts i ens estem jugant 48, diguem així, hi ha una diferència de 30 punts, jo crec que el risc és bastant gran i si jo perdo aquest atrade en 48 punts, doncs a la millor m'acosta 3 positives recuperar això, Per tant, bé, no em convenç operar això. Per tant, jo no opero, això seria en tot cas el primer impuls, i
i ja està. I aquí veiem el tancament, 17:30, s'ha acabat. Val? Bé. Això per lo que va el dia 1, anem al dia 2, tornem-hi. Vinga. Veiem aquí una mica el rang, ens queda aquest rang. Així, vale? Més o menys. Estic marcant així una mica el rang de la pre, que és el que a mi m'agrada marcar. Val? Tenim aquest volum, vale? Aquest volum és el de les 9, és un volum que marca un rang. Per mi no és un volum que estigui començant ni creï cap tendència, no és un volum que vagi de baix cap dalt, sinó que és una frenada, veiem que després el preu es queda lateralitzat i sí que al final acaba trencant. Quan això puja aquí, a mi això m'ha donat la sensació que això ha sigut una dilatació. La força cada vegada ha sigut menys i tot i que es pot entrar i veiem que en el test ens pot donar uns punts, el preu ens acaba girant. L'oferta aquí no ens ha demostrat potser la força per fer-ho. Tot i això, torno a repetir, per mi el primer impuls, l'inici de tendència és això. Això és el primer fre de la tendència. Per tant, per mi, torno a repetir, aquest moviment el que hauria d'haver fet és baixar fins aquí baix, pujar aquí, testejar, entrar i ja està. Veiem que en fi ens han marcat un lateral, ens han marcat una zona aquí baix, ens l'han dilatat una mica, però després ens han marcat tot aquest lateral ampli, perquè després veiem que quan baixen aquí també tornen. Doncs res. Jo per mi no veig res. Si hi ha gent que ho opera i li surt bé, a mi em sembla perfecte. O sigui, no puc dir res en contra de la gent que suma i sap operar aquests escenaris. Jo em limito a no operar-los. No veig res més durant aquí. Aquests moviments no em diuen res, aquest volum aquí al mig tampoc me diu res. Per tant, bé, veiem que amb això ja estem en la tarda. Una altra vegada tenim aquí un volum alt, però on? Aquí al mig tampoc me diu res. Amb el perill que té que si jo prenc aquest volum com que ha sigut una tendència i me'n vaig aquí a buscar el test d'aquest volum, veiem el preu el que fa, no? Doncs és la diferència de que hi hagi un volum fort aquí al mig o que hi hagi un volum fort en el final d'una tendència que ens vagi marcant alguna zona, no? Per tant, res més. Ja sé que potser soc molt exigent, però per mi la setmana, traient el dia d'avui, és una setmana de zero. Tot i que per mi, pel meu horari, és correcte que sigui de 0-0. Però bueno. Dijous ja. Estem ahir, doncs el mateix. Tenim això. Aquí em penso que hi havia... sí. Ara parlarem una mica d'això d'aquí. Anem a veure. Tenim aquí el mateix, el volum alt és aquí, és un volum que va cap dalt i el frenen. Això és el rang de la pre, comença a baixar. Tenim això, puja aquí. Bé, anem a parlar. Hi ha gent que va prendre aquesta operació. Aquesta operació per mi és un volum de 387. És la dilatació d'aquest lateral de la pre. A mi no m'acaba de convèncer. Però, bé, si algú l'agafa i la vol operar, perquè, evidentment, el que fa la demanda és anar-se'n, i a més està frenada, perfecte. A mi el que em fa és que la primera vegada que surten d'aquest rang s'hagi de pujar contra un volum de 300, a mi me dona intenció que se'l poden menjar quan vulguin per tornar a entrar cap aquí dins. Per tant, no l'opero. Un cop tenim això, vaig a pintar això, perquè aquesta és una trada que és possible, però ara jo diré el per què jo no la vaig prendre. Anem a veure. Aquí potser ja teníem el primer volum, llavors aquí el moviment esperar, el pintaré cap aquí perquè no vull embrutar tant el gràfic. Era el test cap a aquesta zona i quan arriba a aquesta zona entrar. Tenim pressió de l'oferta, veiem que els volums són iguals, per tant, perfecte, això ens augura bé. I aquí ens fa això i ens baixa aquí. A mi això ja em fa sospitar. Aquesta baixada de volum, si això hagués anat fins aquí i el vet el fa aquí al mig, ara estic embrutant bastant, i el vet el fa aquí al mig, doncs mira, però això me dona la sensació que és, ara ho veiem a gràfic parat, però el tema és quan tu te planteges això així, i dius,
l'han parat sense res, etc etc. I per mi això és un doble terra. Llavors això em va fer pues, dubtar d'aquesta entrada i la veritat és descartar-la. Vale? I més quan fa això. Perquè quan pugen amb aquesta verticalitat a la zona, per molt que aquí hi hagi una mica de lluita, després te'n pot vindre un altre, perquè moltes vegades han vingut un altre així i te la tiren més amunt i se't mengen l'estop. Per això a mi no m'agrada entrar en limitades, perquè per exemple aquest t'entra i en aquest cas t'ha anat bé, però hi ha vegades que n'hi ha dos veles seguides així i et mengen directe a l'estop. És la meva opinió, o sigui, meva opinió, meva experiència, la meva forma de tradejar. Anem a analitzar el per què no m'agrada aquesta trade. I és que en aquest moment, vale, això ha sigut una pressió de perdó, una pressió de la demanda per arribar a zona. Però en cap moment aquí amb prou feines he llapat el volum. Val? Doncs, per mi, tot i que se'm pugui dir que això són ventes que estan frenant el preu, que no dic que no, per mi les ventes és si el preu arriba a entrar aquí dins en aquest rectangle. Vale? Si aquest preu arriba a entrar aquí dins el rectangle i me demostren una i dues vegades que el preu no tira, llavors hi anem. Per què? Perquè la majoria de gent el que va fer va ser sortir aquí, a 43. Per tant, molt confiats no estaven que això anés. Perquè si tu entres aquí, tu esperes que això vagi a doble terra. Per tant, si la gent que va entrar va sortir aquí, és que va fer la lectura de que això era un doble terra i es van ficar aquí, però en aquest cas van tindre sort, però ojo, perquè en molts casos el preu s'acaba girant. I ull, perquè veies que després hi acaba anant. O sigui, si tu entres perquè el preu anirà aquí, o aguantes, jo ho he dit 1000 vegades, agafar un trade aquí al mig perquè no va, és que no estaves prou segur de que el preu al final t'arribaria arribant aquí baix. Val? A mi això no em crea seguretat i m'agradaria que gravessiu ara un moment això perquè avui veurem la rèplica d'això i veurem que hi ha una trade que fa just el mateix però perdó, però ens dona l'opció d'entrar. I això és el que jo busco en aquests casos quan el retrocés és tan vertical. Quan el retrocés és tan vertical has de poder separar si està havent-hi una pressió de la demanda, o sigui que la demanda està tirant i s'està girant al mercat o no. I amb una sola vela que arriba i se'n va i gira, la demostració no la tenim. Vale? Seguim perquè el mercat aquí s'ha quedat mort. Només m'agradaria que es quedéssiu un moment amb la lectura que acabo de fer ara d'això per jo després donar-vos... Bueno, veiem que a la tarda hi ha aquest moviment, i aquest moviment no m'agrada gens, vale? En si aquí tenim un volum, els volums més forts estan aquí, i aquí pues, jo aquí no veig que estigui testejant res, val? Directament, tancament de la tarda, res. Si us quedeu ara un moment amb el que hem fet, el que he comentat abans, pues, ara veurem una operació que hi ha hagut avui i la comentem, val? Avui ja ni pinto lateral, ni el rang, perdó, perquè ha sigut bastant penós el que ha fet el DAX aquest matí. Vale? O sigui, això és inoperable. I a més pels dibuixos de les veles, aquests volums, són inoperables. Val? Veiem això. Res de res. Vale? I veiem que això en si ha sigut un gir de mercat. O sigui, en cap moment l'oferta ens ha volgut anar molt. I hem començat a trencar amunt. Vale? Anem a pintar això. Vinga. Vale. Aquí tenim un volum, vale? Superant 600, i aquí en tenim un altre. Vale? Estan solapats, l'un a l'altre, però vale. Anem a veure. Tenim. Mira a veure si ho puc ficar una mica més gran. Perfecte. Vale. Tenim el primer volum d'intenció. El retrocés no m'agrada i el test és a res. Vale? Tenim un altre volum, no hi ha retrocés. Aquest retrocés hauria d'haver arribat fins aquí baix, vale? Per estar més segurs. Tenim un tercer impuls, val? I quan veiem que el preu és frenat, ja no va tant. A més, això no és pressió de l'oferta en cap moment, sinó que es queda lateralitzat aquí, com ha fet aquí, i el van frenant. Vale? Portem tot aquest moviment sense apenes cap retrocés. Primera lectura, això de buscar un retrocés major, segur. Vale? Per tant, ens oblidem de tot això
i segurament anirem a buscar un moviment en aquestes dues veles. Val? Jo no estava marcat, per tant no l'he operat. I tornem a tindre aquí el mateix. Un desplaçament vertical contra una zona. Vale? A diferència de l'altra, vull que es miri un moment això, perquè veiem que aquí tenim una vela, una segona vela, aquesta retrocedeix, aquesta, si veiem, entra a lluitar contra el volum, ens està demostrant que potser són compres, però de quina manera podem discernir que això són compres o no? De quina manera? Pues que ens demostri que el preu no pot amb aquest volum. Com? Donem-li una o dues veles més. Si és molt volàtil i agafa i gira, doncs mala llet. En aquest cas, la gent que opera limitades l'agafarà i en el meu cas no. Vale? Però donem-li una o dues veles. I aquí podem observar com tenim una vela que es frena al damunt i una segona. Vale? Aquí teníem diverses opcions per entrar. Jo la primera no hagués entrat mai. Vale? Però aquesta, i ara si voleu la podem analitzar en 15 segons, per mi és la que t'està dient he fet volum, no estic tenint més oferta i quan fan l'últim test d'oferta se'n va. Però, ull, perquè mai això hi és sempre, però és que aquesta és claríssima. Si s'ha d'agafar, si t'has perdut això, si això és l'A, B i el C, aquí, vamos, és descarat el moviment d'aquí. No comentaré res més de trades que he vist de la gent en aquesta zona, vale? Perquè cadascú ho tradeja com vol i fa com vol. Per mi l'opció correcta era agafar aquí i aquí. I evidentment, com més a baix millor. Si entres molt alt, amb moviments tan verticals i amb tanta força, t'estàs jugant aquest stop més el punt d'entrada que entris per aquesta zona. Val? Per tant, com més a baix s'agafi, millor. No sé si el tenia... Bé, ja ho comentaré després amb la gent de l'aula, si això, del seminari, perdó. El tema dels 15 segons. Si voleu, analitzeu vosaltres els vostres gràfics i veureu que aquí ja es podia agafar, ens quedava molt clar, i si no, doncs per aquí. Vale? Però aquí en aquest punt ja es veu a un minut perfectament. Vale? I després sobre el tema de les sortides, només tornar a recalcar que si tu agafes el preu aquí i el teu objectiu és aquí dalt, t'has d'esperar. I ja està. Vale? Posteriorment, tornem amb el tema de les notícies. Vale? Jo ho tinc molt clar. Jo no em jugo res a les notícies. Però bé, si això és un stop de 36-38 punts, si l'has de defendre, jo no el defenc, vale? Per tant, ja no m'hi fico. Segon, és una notícia, per tant no m'agrada. Tercer, això és un primer impuls, vale? Mai entro a veles de mig impuls, jo, vale? Torno a repetir. Per tant, per mi la visió correcta era que en cas que volgués seguir això llarg, trenqués aquest volum i entrés. Tenim un problema, vale? Jo el problema que li veia a les notícies és que, tot i que tenim un sistema, tenim uns patrons i els integrem, les notícies estan preparades per tenir una certa aleatorietat. Vale? Per tant, en aquell moment el preu el tiren amunt, avall, amunt, avall, amunt i avall. Després podem sumar que hi ha esprits que s'augmenten, etc. Però potser és just el moment on menys es pot buscar un patró que es compleixi. Ja sé que hi ha gent que després més tard opera patrons en aquestes posicions, vale, perfecte. Jo tampoc ho comparteixo, però es pot fer. I de fet, jo les vegades que he volgut jugar a les notícies sempre he sortit perdent. Val? Per tant, doncs bé, és la meva visió i continuaré sempre dient el mateix, que per a mi les notícies no s'han de buscar. I després fer una petita observació, més que res perquè, com sé que ja en el seu dia hi va haver-hi Serra Bombori, doncs molt fàcil. Tenim pressió de l'oferta, no puja, baixa, hòstia, ens està testejant aquesta zona, me fico curt, que ja veuràs que això s'anirà a l'hòstia. I el teu stop te'l desplacen aquí dalt amb aquesta vela. Vale? Més que res que quedi clar, perdó, és aquesta verda, que te'l menjaria, que se suposa que tu el tens per aquí i te'l desplaçaria cap aquí dalt. Més que res perquè després diuen que
que no passa res, que bueno, que... Bueno, comentar-ho, ¿vale? Sense voler fer molta sang. I ja està, i amb això m'ha acabat la setmana. Per mi, en el meu cas, 0 trades pel meu horari operatiu, i la veritat és que content. Bastant de la mentalitat de que, bé, si no es resta quan se suma, se suma. Per mi la trade més clara de tota la setmana ha sigut aquesta que hem comentat abans, aquí, vale? Aprofitant aquesta zona. L'únic que requeria és molta paciència, perquè ficant-nos a 21, el profit en si 48, això són 27 minuts dins del mercat, vale? Però crec que teníem bastant clar que l'oferta no hi anava. Per tant, per mi és l'única que crec que es podia fer amb claretat de tota la setmana, i per altra banda, pues, bueno, és la meva opinió i la meva operativa. Per mi, en el meu cas, és 0, perquè això està completament fora del meu horari de treball. Doncs res, ens quedem aquí ara un rato xerrant amb la gent que ha hagut aquí, i ens veiem la setmana que ve. Que tingueu un molt bon cap de setmana. Vinga, adeu!